Já. A que aspira egoísta? Pobre jo! Pobre! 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 Entre poc i massa! Tornem a tenir música, ja tornem a tenir veu! Un aplaudiment pel número 86! Els Chungos! Que són els que primer han arribat a la línia de meta i aquí tenim la Marc Escombra que va, torna, va... Com et dius? Roger! El Roger, un aplaudiment pel Roger, també que sóc suet. I per cert, hi ha la Montse per aquí, que l'han follat una mica, la Montse, amiga del... Sí senyor, la gent del Batargas, aquí, remant, remant, amb aquest que estan fent una barca, a conjunt, el reig de color blanc, amb aquest fons de color blanc de la barca, també, els del Batargas. Tenim a la Mireia i a la Cari, ja anem a fer la cursa, ara ja sí, ara ja fem la cursa. D'aquí 10 minuts, eh? 10 minuts. Que serà l'Àxel, entrenador de Roger! Àxel, has de parlar amb aquest home, eh? Que Roger ja el coneixen aquí tots. Que hi ha que escombra. Toma! Yeah, right.